Bé, doncs estem aquí a la Fira d'Economia Solidària amb en Carles, que és un voluntari en quant a l'organització de la Fira aquest any, i una miqueta d'on sorgeix la idea de la Fira i com veus que, com està funcionant aquest any. Bueno, una mica la idea parteix de fa un parell o tres d'anys, dintre d'una de les dinàmiques que es feia a la XES, no? Doncs es veia una mica la necessitat de totes les entitats que treballen en l'economia solidària, doncs de com visibilitzar-se més, no? Doncs una de les idees que va sorgir és crear una mena de mercat, de fira, i bueno, bàsicament amb dos objectius: visibilitzar una mica les entitats de l'economia solidària de cara en fora, diguéssim, perquè es vegi més com a sector i que tingui més incidència social, però també era important de cara en dintre, pues, que totes aquestes entitats pues, es poguessin trobar aquí i pues, debatre, discutir, bueno, fer propostes també, no? Una mica també perquè en el món que estem et contactes amb molta gent per correu, clar, cadascú està a la seva cooperativa, a la seva entitat moltes vegades fent moltes coses, però després et falta aquest espai una mica informal, no? Pues per conèixer la gent que a vegades has parlat amb ella per correu electrònic però no has tingut l'oportunitat de tocar-la, no? Doncs aquest tipus de trobades doncs van molt bé per això. I l'any passat, que va ser el primer any, va anar molt bé, crec que van venir com unes 7.000 persones i durant els dos dies, i el fet diferencial és que aquest any s'han fet moltes més activitats, moltes més presentacions i moltes més xerrades, que una mica la idea és això, no? O sigui que vull dir que es visibilitzi però que també es facin coses noves. Han augmentat el número de col·lectius aquest any? Aquest any crec que són uns 180, i per l'espai que hi ha aquí la Fabra i Coat, més o menys, clar, molta més gent no hi cap, no? Llavors, en principi, clar, si vingués més gent, bueno, segur que ens podríem col·locar, no? Perquè la gràcia és que no es quedi ningú fora, no? Però clar, l'espai que tenim és aquest. La gràcia és que aquest any doncs, hi ha molts més espais per xerrades. S'ha intentat doncs, combinar molt més tot el tema de poder fer més xerrades i més actes. Molt bé, i bueno, hem vist que els diners que aquí es mouen són ecosols. Què ens en podries dir d'aquesta moneda? Quin futur li veus? Bueno, això és una mica una proposta més a llarg termini, no? Que té a veure amb el tema de crear un mercat social, no? Així explicat molt ràpid, el tema de mercat social consisteix una mica en que totes les entitats que funcionen segons uns paràmetres més justos, doncs entenem tot el tema de producció verda, cooperatives de consum, cultura crítica, doncs per intercanviar i diguéssim, comercialitzar els serveis entre ells, doncs es pugui anar sortint de l'euro progressivament. No? Aquesta és la idea de fons. No? Llavors, la idea és fer una moneda que no sigui especulativa, que no sigui... i que es pugui també ser virtual, no? En el sentit que no només tingui un suport físic, sinó que també sigui un suport virtual. Aquí l'any passat es va fer com una prova pilot, no? Aquí amb els, pues, dintre de la fira, que només es pugui comercialitzar amb els ecosols. Aquest any també. La diferència és que hi ha tot el tema del mercat social, que és un portal que s'està desenvolupant on totes les entitats que vulguin, empreses, associacions, que tinguin serveis per oferir, doncs els puguin posar en el seu portal, no? Aquí diguéssim és com una té importància per visibilitzar-ho de cara en fora, no? Però la idea és que progressivament pues les empreses puguin fer els intercanvis en ecosols. Això és més a llarg termini, però és una mica la idea de fons. Ja hi ha diverses monedes socials que funcionen a molts llocs del món, no? Pues des dels Estats Units, al Canadà, aquí mateix a Catalunya hi ha diferents xarxes regionals, pues com el Montseny, així, que funcionen d'aquesta manera. Pues una mica la idea és això, o sigui, fer que sigui com la moneda, la forma d'intercanvi de l'economia solidària, no? Molt bé, doncs moltes gràcies per l'entrevista i esperem que acabi sent un èxit. Gràcies a vosaltres.